Els establiments de la comarca del Garraf s'han hagut d'afanyar fins a darrera hora per poder aplicar les mesures d'estalvi energètic que han entrat en vigor aquesta mitjanit. El text aprovat pel govern estatal inclou topalls de la temperatura, un bon aïllament dels espais i també l'hora per apagar els aparadors. S'estima que només un 30% dels comerços haurà aconseguit tenir-ho tot a punt per poder complir la normativa. Ara bé, la voluntat és no aplicar un règim sancionador, sinó, sobretot, fomentar la conscienciació. A partir d'avui, establiments comercials com aquest hauran de limitar l'aire condicionat als 27 graus i la calefacció als 19 a l'hivern. És una mesura d'estalvi energètic aprovada pel govern central que afecta comerços, espais culturals com cinemes o teatres, centres de treball o infraestructures com aeroports o estacions. Es calcula que per cada grau de temperatura s'estalviarà un 7% d'energia. Els que ja els ha tocat aplicar-ho demanen flexibilitat. Sabem que aquest any és un any que ha pujat molt les temperatures, que pràcticament no pot sortir ni al carrer, i més nosaltres, estan aquí dintre, estan treballant, moviment, que si entren al magatzem, sobretot quan hi ha vegades que hi ha molta gent a la botiga, i al final la temperatura es nota. Potser el poder anar alternant la temperatura pues estaria bé, no? Però mantenint a 27 graus jo crec que és massa. Ara bé, hi ha excepcions. La clientela d'aquesta perruqueria, per exemple, no haurà de patir per la calor. Tampoc el personal. Aquest sector, junt amb gimnasos, bugaderies, centres sanitaris i educatius o mitjans de transport, s'ha tingut en compte les seves especificitats i condicions laborals. Si no hagués estat així, consideren, haurien perdut clients durant la temporada d'estiu. Nosaltres aquí fa molta calor. Llavors, amb els secadors no podem estar amb la temperatura normal que volen ara, perquè és que ens moriríem tots. Els clients seria molt incòmode per tots nosaltres. Entenc que hem de controlar l'energia, però penso que aquesta no és una... O sigui, no és la manera de fer-ho. Llavors, crec que l'empresari és conscient de que la llum està pels aires. Vull dir que la perruquera no vol gastar més diners en energia, però sí vol tenir la clientela contenta i en una temperatura agradable. En un escenari diferent es troba l'hostaleria. Tindrà limitació, però al voltant dels 25 graus si les condicions del local i el tipus de treball ho justifiquen. El perjudici pot ser al començament, com quan va sortir lo de no poder fumar o el que vulgueu, però que a la llarga tots ho hem de complir i no n'hi ha una altra. La temperatura que han decidit, bueno, podíem tirar un grau amunt, un grau avall. Una cosa és com a propietari del negoci i l'altra és com a habitant del planeta Terra, que crec que encara s'han de fer moltes més coses perquè l'herència que deixem als nostres fills és difícil de gestionar. La regulació de la temperatura no és l'única mesura que entra en vigor. Abans del 30 de setembre, els aparadors hauran de tancar els llums a la nit i tots els establiments hauran de tenir un correcte tancament de portes. És una inversió força important. No sé com ho podrem fer, però són molts diners i la cosa no va gaire del tot com tindria d'anar. En tot el que portem de Covid, tot això. El govern espanyol insisteix que el decret no busca sancionar, sinó conscienciar. En tot cas, serà la Generalitat qui vetlli pel seu compliment. El paquet de mesures estarà en vigor inicialment fins l'1 de novembre de l'any que ve.